Tarragona 100%. Ricard Lahoz. Hola, què tal? Bon dia, benvingudes i benvinguts al Tarragona 100%, dilluns 24 de maig, el dia en què Pere Aragonès prendrà possessió del càrrec de president de la Generalitat. Avui al programa, doncs, volem compartir-ho amb un diputat del grup parlamentari del nou president de la Generalitat, que va ser, per cert, el grup, la formació política més votada a la demarcació de Tarragona a les eleccions el passat 14 de febrer. Saludem a aquesta hora del matí el diputat independent d'Esquerra Republicana, Carles Castillo. Carles, bon dia. Hola, molt bon dia a tothom. I en un format avui híbrid, avui en un format una mica diferent, en què hi haurà temps per l'entrevista i temps per l'anàlisi, avui també compartim el programa des d'aquí, des dels estudis de Ràdio Ciutat de Tarragona, amb el company periodista del Diari de Tarragona, Octavi Saumell. Octavi, bon dia. Hola, bon dia, Ricard. Abans de començar amb Carles Castillo, una primera reflexió sobre, en fi, el nou govern, la nova etapa política que comença avui amb l'elecció, amb la presa de possessió de Pere Aragonès després de la investidura del passat divendres. Una primera reflexió, Octavi. Home, que ha costat fer aquest acord. Jo crec que no s'hagués entès des de la vessant independentista que Esquerra i Junts, no? En un marc de presos, un marc d'exiliats, en un marc doncs, de confrontació amb l'estat judicial com s'està ara, no s'hagués posat d'acord. Jo crec que les entitats ja van sortir, no? Fa poc a reclamar aquest acord. Comencem una nova legislatura avui, després de la del dol que s'havia comentat, no? La de Quim Torra, i amb molts reptes. Jo crec que serà una legislatura que es dividirà en dos parts, no? molt diferenciades. Ara la primera, doncs, centrada en deixar la Covid i arribar al 2023 amb aquesta, diguem, confiança que s'ha anat a la taula de diàleg, i penso que el 2023 començarà una nova etapa, un nou període, que s'accelerarà una mica tot, segurament. En parlarem durant els propers minuts, analitzarem aquesta situació amb Carles Castillo per començar com a diputat independent per Esquerra. Què suposa la nova etapa que comença avui amb la presa de possessió de Pere Aragonès com a president? Bueno, pues, suposa una nova etapa, diguem-ne, política, amb la que, com deia, com apuntava l'Octavi, no? Tenim una sèrie de prioritats, tenim una sèrie de treball, tenim molt de treball a fer, diguem-ne, i hem estat molts mesos en un impàs una mica estrany, i per tant hem d'agafar velocitat de creuer i posar-nos mans a l'obra. Hi ha moltíssima part de la ciutadania, moltes famílies, molts veïns i veïnes que ho estan passant, ho han passat i ho estan passant i ho segueixen passant molt malament, i per tant aquesta ha de ser la nostra prioritat, la de treballar. I ara s'obre efectivament una nova etapa amb un president republicà, amb un president d'esquerres, netament i desacomplexadament d'esquerres, i per tant doncs una etapa molt, molt, molt bonica, jo penso que s'obre. Diu que complicada, complexa, però bonica. Diu que és un president netament d'esquerres, i a més així ho va dir i ho va remarcar Pere Aragonès en el debat d'investidura, però hi ha un acord de govern amb Junts per Catalunya. Vostè, que també té un tarannà especialment d'esquerres, progressista, com valora aquest acord? O hauria preferit vostè un govern d'esquerres amb els comuns i la CUP? Bueno, jo vaig dir també durant la campanya que a mi... Jo sempre he defensat la unitat de l'esquerra, no? Però entenc que amb el context actual, amb la situació de repressió generalitzada, doncs els que pateixen la repressió ens posem d'acord. I en aquest cas, doncs, principalment Junts, la CUP, Esquerra Republicana, etcètera, no? Jo penso que és un bon govern, que és un bon acord. Crec que qualsevol govern en el que estigui Esquerra Republicana serà un govern republicà i d'esquerres, i més ressaltar doncs, que a banda d'un acord de govern amb Junts també hi ha un acord previ amb la CUP, doncs, que també ens marca molt el camí, no? I des de luego serà un govern absolutament i netament d'esquerres. Recordem que el president de la Generalitat és Pere Aragonès, i per tant, com dic, un president netament republicà i desacomplexadament d'esquerres. Com és Pere Aragonès? Vostè, que no sé si n'ha tingut gaire contacte, i en contrast, per exemple, amb una altra figura, com Oriol Junqueras, en fi, Carles Castillo, recordem a l'audiència que es va fer especialment famós, si em permet aquesta expressió, per ser el primer diputat socialista en l'anterior legislatura que van a veure a la presó Oriol Junqueras. Com són les dues personalitats, els dos líders d'Esquerra, un a la presó, Oriol Junqueras, i un altre, a partir d'avui ja com a president formalment de la Generalitat, Pere Aragonès? Bueno, potser l'Oriol Junqueras sigui més sociable, li costi menys sortir, treure cap a fora el que pensa, el que diu, i Pere Aragonès sigui més reflexiu, segurament.
són dues persones diferents, però jo penso que les dues persones, com a polítics, són dos polítics de raça i són dues persones que toquen de peus a terra. Són dues persones senzilles, humils, i el Pere Aragonès, el que més m'ha sorprès, precisament, el que vull, més voldria destacar és això, no? A banda de la seva reflexivitat, la seva intel·ligència, doncs que és una persona molt senzilla, no? I una persona que està en visos de s'ha convertit ja en president de la Generalitat de Catalunya, doncs, en fi, jo crec que és una cosa a destacar, no? Aquesta humilitat. I parlant de noms propis, ja en sabem alguns del nou govern de Pere Aragonès. Què li diu el nom de Jaume Giró com a conseller d'Economia, proposat per Junts per Catalunya? Bueno, m'hagués agradat més que fos un sindicalista el conseller d'Economia, però entenc que és un acord de govern i, en fi, és una proposta que fa Junts. El president de la Generalitat també ha d'opinar d'aquesta proposta, i jo recordo que al final les línies generals i la coordinació la porta el president de la Generalitat. No veig tampoc més problema amb això. Esquerra Republicana ha fet bandera de l'aposta per la taula de diàleg, ho ha fet durant la campanya, ho ha fet en les negociacions en el govern amb Junts per Catalunya i ho ha fet el propi president en el debat d'investidura. Vostè, a partir d'aquí, i vostè que és exdiputat dels socialistes, què espera del govern central, del govern espanyol format pel PSOE i Unidas Podemos? Bueno, pues jo esperaria que es deixin d'excuses, no? I que comencin a concretar coses damunt de la taula, no? Si realment volen posar alternatives damunt la taula, estic parlant de federalisme, estic parlant del que sigui, doncs que concretin ja d'una punyetera vegada, si se'n permet, no? Jo crec que la sensació que tenim tots des de Catalunya és que estan marejant molt la perdiu, i sent el govern més progressista de la història d'Espanya, i ho dic sense ironies, ho és, objectivament, i m'ho crec que ho sigui, doncs no podem perdre l'oportunitat de posar una solució o començar a travar una solució amb el tema de Catalunya i posar alguna cosa damunt de la taula. I crec que és la seva responsabilitat. Això com a PSOE i com a PSC, si m'ho permeteu també, si realment tenen el sentit de país i la responsabilitat que diuen que tenen, doncs que es fiquin al costat del govern. Hi ha moltíssims temes que es poden arribar a acords. Estem en una situació, o sortint d'una situació, amb una pandèmia mundial que ha sacsejat tota l'economia mundial i la nostra, i també, per tant, si realment s'hi preocupa la gent, doncs que recolzin el govern en molts temes, com Esquerra ha fet amb el govern de Pedro Sánchez en moltes vegades, no? Per responsabilitat, en atenció a la gent que ho està passant malament, en atenció als més desfavorits, doncs en atenció a totes aquestes persones que també siguin capaços d'això, no? A banda de posar des de Madrid alguna concreció i alguna solució damunt de la taula, doncs que siguin capaços també de ficar-se al costat del govern, que jo penso que hi ha temes que no ha de ser complicat, això. Vostè, d'altra banda, se sent còmode quan el president Aragonès parla de que aquesta és una legislatura per intentar culminar el procés cap a la independència? Bueno, jo em sento molt còmode amb Esquerra en aquest sentit. Esquerra té molt clar les seves prioritats. La seva prioritat és la prioritat social en primer lloc, sense abandonar el tema independentista. Però és que Esquerra també sap que per avançar amb la independència l'única manera és fer-nos més forts i anar sumant més gent. I en aquest sentit, doncs, jo penso que per això em van venir a buscar, no? Per aportar-los en aquest sentit. I jo crec que hi ha una sèrie de gent doncs que ens podem sentir còmodes parlant del dret a l'autodeterminació, per exemple. Jo penso que la solució passa per això, per poder votar d'alguna manera, no? Poder pactar d'alguna manera el vot per part de Catalunya, amb la relació que podem tenir amb la resta de l'Estat. I vostè aquí què votaria, per cert? Bueno, jo votaria segurament votaria que no, Ricard. Bueno, queda clar la posició. Recordem que Carles Castillo és diputat independent per Esquerra Republicana. Al fil del que estem comentant, i en aquest format híbrid amb Carles Castillo telemàticament i amb el company periodista Octavi Somella aquí a l'estudi, Octavi, alguna pregunta, alguna qüestió a plantejar-li al diputat Castillo? Hola, bon dia, Carles. Bon dia, Octavi. Primer, bueno, parlàvem ara de les negociacions amb l'Estat, no? Precisament l'acord amb la CUP, l'acord amb Junts per Catalunya, estableix aquest marc, aquest temps de 2 anys de negociacions, no? Amb la taula de diàleg amb l'Estat.
què creus que s'hauria de fer si d'aquí 2 anys l'Estat no fa cap pas, l'Estat no cedeix res, no s'arriba a cap acord, tot segueix igual? Quina hauria de ser la segona part del mandat, no?, d'aquesta legislatura? Què hauria de fer el Parlament i el Govern en aquest sentit, si no hi ha acord? Pues no m'ho plantejo, que no hi hagi algun tipus d'acord, però en tot cas el camí jo penso que l'ha apuntat el mateix president de la Generalitat, no? Pues haurem de fer com si les competències del Parlament no tinguessin cap altre límit més que el propi Parlament. Ens posaran en una situació complicada de nou, no? I jo crec que no s'ho pot permetre l'Estat. És a dir, al final l'independentisme seguirà creixent i la situació no tindrà una solució. Per tant, no m'ho plantejo. Jo crec que no poden ser tan irresponsables un govern progressista format per PSOE i per Podemos com per no posar concrecions i solucions damunt de la taula. És que no m'ho podria creure. Perquè per la llei del pèndol, encara que no vulguem, en algun moment perdrà les eleccions generals i en algun moment entrarà el PP i vés a saber si no tindrà el PP alguna història amb Vox. Escolta, no podem perdre aquesta oportunitat. No podem perdre-la i, per tant, és que no m'ho plantejo. Però, bueno, si no, jo crec que el camí s'ha apuntat. Amb l'acord amb la CUP també hi ha les alternatives apuntades. Però serà un altre embat, serà un altre xoc que jo crec que és dolent per tothom. Aterrem, Carles, en la política més propera, com a diputat per Tarragona. En fi, quines creus d'entrada que han de ser les prioritats del Camp de Tarragona i també de les Terres de l'Ebre, però especialment ens interessa el Camp de Tarragona, quines creus que han de ser per part dels diputats d'Esquerra i, per tant, també per part del Parlament i del govern de Pere Aragonès les prioritats que s'han d'afrontar territorials? Bueno, Camp de Tarragona, Terres de l'Ebre i Baix Penedès, que ja també m'ho he après. Escolta, no, doncs jo crec que són les mateixes prioritats en general que tota Catalunya, no? I si voleu després anem concretant. El president Aragonès també ho va concretar, també ho va dir al seu discurs, no? Catalunya necessita una sacsejada ara mateix, nosaltres som conscients, i les grans transformacions són principalment quatre, no? D'una banda, la bandera social, que apuntava abans, no? Estem en una crisi molt gran, on la ciutadania ho està passant malament, ho ha passat molt malament, i per tant la primera prioritat ha de ser recuperar aquesta certa normalitat en l'economia, no? Sense que ningú es quedi enrere, etc. Segona bandera, la feminista. Estem al mig d'una revolució feminista, jo crec que l'anem veient tots plegats, i cada vegada hem de ser més conscients que ens cal, és necessari també aquest 50% de la visió que té la dona. En tercer lloc, l'agenda verda, no? Que en el nostre territori penso que es concreta molt bé amb aquest projecte que tenim de la vall de l'hidrogen verd, comandat, liderat per la Universitat Rovira i Virgili, però aquest acord de la part privada, part pública, amb la investigació, jo crec que ens apunta molt bé i necessitem transformar, no?, l'activitat productiva i especialment de cara a mantenir la indústria química que tenim en el nostre territori. Després, el tema democràtic, no? Necessitem avançar com a país i, com apuntàveu abans, doncs, parlar segurament i a les clares d'una llei d'amnistia, doncs, que protegeixi a tothom que ha patit la repressió, no només als polítics d'alt nivell, a la gent que està allà a la presó i és coneguda, sinó també gent de peu, gent del carrer que ha anat a manifestacions i se li han acusat, se li han demanat 2-3 anys de presó. Perdó, tota aquesta gent doncs se l'ha d'ajudar i, per tant, cal una llei d'amnistia i l'autodeterminació. I l'autodeterminació, que jo crec que és la clau també per buscar una solució. Llavors, l'agenda verda, la vall de l'hidrogen verd, com deia, aconseguir la neutralitat climàtica el 2050. Com a territori, jo penso que hem estat molt generosos sempre amb la producció d'energia i crec que ja està bé. Jo crec que ja està bé, que hem de rebre a canvi alguna cosa i per això penso que Catalunya ha de prioritzar el nostre territori i ha de prioritzar la vall de l'hidrogen verd. Tenim pendent també una visió metropolitana del nostre territori. Sempre ho diem, no? Som la segona àrea metropolitana de Catalunya i no som capaços de treballar i d'organitzar-nos pensant en el conjunt. Seguim molt, en molts casos, cadascú pensant en el seu territori petit, en els patriotismes de campanari, i estem perdent segurament el gran motor de creixement
que pot ser la nostra àrea metropolitana. I en paral·lel a l'àrea metropolitana ens podríem parlar del paper de l'autoritat metropolitana del transport, podríem parlar del tren tram que estem pendents ara mateix de les al·legacions que ha presentat Tarragona. Recordem que estem tothom d'acord en recuperar la línia Cambrils-Salou cap a Vilaseca, però tenim dubtes amb la línia convencional per la connexió amb Tarragona i Reus. I jo penso que hem de mirar les millors solucions possibles i hem de treballar tots plegats també per aconseguir-ho. Què més? El turisme. Un turisme de valor afegit. Potser ens hauríem de replantejar ara mateix i després també d'aquesta pandèmia tan greu que hem tingut, doncs el tema del BCN World, no? Com abordar-ho? Al Baix Penedès, per exemple, tenim molts polígons que podrien tenir una connexió en xarxa i un funcionament en xarxa per ser un pol d'atracció. No sé, si voleu anem parlant i anem desenvolupant alguna mica, cadascú no em vull enrotllar més. Haurem de fer, Carles, hauríem de fer un monogràfic en tot cas, i hi haurà temps al llarg de la legislatura que avui comença per anar parlant i desgranant tots aquests temes que són prioritaris pel territori. Però per anar acabant, al Carles Castillo, en quin àmbit li agradaria treballar com a diputat al Parlament aquesta legislatura? Ja ho han parlat en el grup parlamentari o encara no? Sí, més o menys els àmbits estan repartits i estic bastant content, perquè jo penso que va bastant d'acord amb el meu perfil. De moment, sí, a grans trets, perquè hi ha també alguna cosa petita, però justícia, temes de justícia, interior, universitats, em penso que alguna acció climàtica també. Bueno, molt bé. Estic content. Ara cal concretar doncs, a cada comissió quin paper tenim cada un, etc. No? Uh-huh. I el que us volia dir, perdoneu, que crec que és una cosa important, no? Tots aquests temes de territori que hem anomenat, buscar consensos, no? I com a exemple, aquell acord que van fer tots els partits polítics del territori pel tema de les mercaderies per l'interior, jo penso que és un exemple. I hem de seguir aquesta línia. No sé si hem de ser un lobby tarragoní, però potser ho hauríem de semblar. No? Hi ha molts temes importants que hem de treballar i que podem treballar tots plegats. No? Que no es quedi només en la foto aquella de les mercaderies per l'interior, sinó que trobem més temes per consensuar i per treballar. No? Ara estic pensant, per exemple, amb el tema de la ciutat residencial. En fi, tenim molts temes. Tenim molts temes. Com a ciutat. Com a... La llista és llarga. Per anar acabant, Carles, una pregunta a nivell local. Li pregunto per la possible ampliació de l'equip de govern de l'Ajuntament de Tarragona amb l'alcalde Ricomà. Ampliació del govern cap a la CUP. Com ho veu? Contentíssim. Calen més mans. Jo crec que un govern amb nou persones és molt just per portar la ciutat de Tarragona i, per tant, jo crec que som conscients, el govern municipal és conscient, l'alcalde, i crec que és una molt bona notícia. El que a mi m'agradaria és que s'ajuntés més gent encara, no? De qui parla? Però penso que és un bon govern. Voldria Junts per Tarragona el govern, també? Bueno, jo penso que estaria, que a nivell tarragoní, jo crec que estaria bé. Jo crec que estaria bé. Jo crec que són perfils que no són ben bé equiparables a Junts per Catalunya. Els perfils nacionals, diguem-ne, són perfils molt, molt municipals i jo crec que estaria bé. Ara, també m'agradaria conjugar-ho amb En Comú Podem. Vull dir, no m'agradaria que En Comú Podem hagués de sortir del govern. Un govern a quatre. Un govern de via àmplia, no? Com el que volia per Aragonès i que finalment no ha estat possible a Catalunya. Bueno, però a Catalunya també el seguirem treballant, eh? A Catalunya també hem dit que el seguirem treballant. I jo crec que cal un govern fort, tant a Catalunya com a Tarragona, seria molt desitjable. És a dir, tenim moltes coses pendents i insisteixo, molta part de la ciutadania i del teixit empresarial, pimes, teixit comercial, oci nocturn, ho han passat i ho estan passant molt malament i hem de ser molt conscients i molt responsables. I, per tant, per treballar ràpid, per treballar bé, hem de tenir governs forts. I ara sí, l'última. Vostè és diputat independent al Parlament. Pensa afiliar-se a Esquerra Republicana amb la nova legislatura, ara que ja és diputat formalment per Esquerra Republicana? Si la gent d'Esquerra Republicana, que m'ha acollit extraordinàriament, m'ho demana molt, ho faria, però jo crec que sóc més útil des de fora, ara mateix, perquè puc ser l'exemple de no tenir por de votar partits independentistes sense ser independentista. Doncs amb aquest missatge ens quedem. Carles Castillo, diputat per Tarragona d'Esquerra Republicana, diputat independent a la llista d'Esquerra Republicana. Avui que comença la nova legislatura ja amb la presa de possessió del president de la Generalitat, Pere Aragonès. Gràcies per compartir aquest matí de dilluns amb els oients de Ràdio Ciutat de Tarragona i que vagi molt bé.
Gràcies a tots vosaltres. Gràcies al diputat Carles Castillo. Ens quedem aquí amb el company Octavi Saumell. En fi, hem fet un primer apunt al principi del programa sobre els nous reptes que té el govern aragonès, sobre la composició, possible composició del govern, se saben alguns noms, i des del punt de vista territorial, creus que pot haver-hi algun nom del Camp de Tarragona a les Terres de l'Ebre que tingui incidència important al govern? De moment no ho sembla, no? De moment, pels que ho veiem a la distància, perquè no fem directament política nacional, home, doncs han sortit alguns noms, però sembla que al final es cauen, no? L'altre dia llegia Teresa Pallarès, hauria dit que no, segons deia La Vanguardia. Albert Batet es queda de president del grup parlamentari. Tot sembla indicar que Josep Bargalló no seguirà i serà Josep González Cambray el conseller d'Educació. Sembla que la demarcació, doncs, on Esquerra va aconseguir més vots, doncs no hi haurà conseller d'aquí, tampoc per part de Junts per Catalunya. Llavors, sembla que Tarragona es tornarà a quedar sense representació al Consell Executiu. Mm-hmm. Vull dir que sí que segurament hi haurà els càrrecs, Tarragona estarà representada al govern, però no dins del Consell Executiu, pel que sabem avui, que exacte, no que descartem pot, res. Que pot canviar en les pròximes hores, perquè recordem que la presa de possessió és aquest vespre i que segurament demà s'acabarà de conèixer el govern i que segurament dimecres hi haurà la presa de possessió de les conselleres i els consellers del primer govern aragonès. Per cert, que de la conversa amb Carles Castillo, de les seves declaracions, algun comentari, alguna anàlisi a fer? Ell és això, diputat independent, amb veu pròpia, però dins del grup parlamentari d'Esquerra Republicana. Home, jo m'he quedat que votaria no en un referèndum d'autodeterminació. Que un diputat d'Esquerra digui públicament que votaria no en un referèndum, home, em sembla noticiable, si més no, sí que és una via àmplia, no, la que vol l'Esquerra, i que ara mateix doncs, el debat és fer el referèndum i no la independència, a diferència del 2016-2017, però home, m'ha sorprès molt. És la via àmplia, potser, no? Això que dius tu, i és el fet de que Carles Castillo se senti més còmode sent independent que no formant part de les estructures d'Esquerra. Sí, exacte. Esquerra doncs, té molt clar que ara mateix l'independentisme som molts, però necessitem ser més, no? Sí que hi ha la mantra, no?, del 52%, jo sincerament tinc dubtes que sigui el 52%, perquè mires els programes electorals i, per exemple, a mi el programa electoral del PDeCAT no em semblava un programa independentista i trencador, sinó més aviat de demanar un nou estatut o un pacte fiscal i endreçar la casa, no? Llavors, sí que s'ha de ser més, segurament, per portar una via unilateral. Ell parlava, doncs, de que ell li hagués agradat, no?, fer un govern també amb els comuns, amb la CUP, que sigui d'esquerres, però bueno, al final és que les aritmètiques són les que són i Esquerra, CUP i en Comú Podem sumen 50 diputats i l'acord amb Junts era obligatori per un tema de majories i que amb la CUP ja són 74, no? Llavors sí que s'haurà de dialogar molt amb la taula de diàleg a Espanya, però també hauran de dialogar molt al Consell Executiu perquè no torni a ser un Dragon Khan. Mm-hmm. Quan li he preguntat a Carles Castillo per les prioritats del Camp de Tarragona davant del nou govern, en fi, ha fet una llista, ja l'hem sentit llarguíssima perquè hi ha molts temes pendents, però tu com a analista, Octavi, et sembla que hi ha algun tema especialment prioritari o que d'entrada en aquest primer tram de la legislatura s'hauria d'abordar com a territori, com a Camp de Tarragona? Bueno, jo penso que el tema de la seguretat química doncs, ha de ser una prioritat. Recordem que fa un any i mig hi va haver 3 morts en un accident, una explosió a Icoxe. L'altre dia la diputada Rosa Maria Ibarra deia públicament al Parlament doncs, que el Plasecta doncs, no s'ha executat absolutament res, que no hi ha les inversions previstes amb els sensors perimetrals, la nova tecnologia, els drons, etc. Portem un any i mig doncs, que de moment, almenys a ulls de la ciutadania, no s'ha avançat en aquest tema i... Aquí ho va verbalitzar el Jordi Fortuny fa un any i mig també, el tema de l'equilibri inestable, no? Jo veig que aquest acord que per una part ha arribat a Esquerra amb la CUP i per altra banda Esquerra amb Junts, doncs home, té un equilibri inestable en el sentit de que, per exemple, la CUP està totalment en contra del Hard Rock i Junts és un ferm defensor del Hard Rock. Aquí Esquerra haurà de fer de contrapès de les dues formacions. Carles Castillo ja ha dit que s'hauria de repensar precisament el projecte, no? Amb el pretext dels canvis de model turístic segurament arran de la pandèmia. Exacte, doncs serà un tema doncs, que jo crec que portarà, doncs igual no sé si tensions, però sí que molt de diàleg i moltes negociacions entre les tres formacions. A veure què passa també amb la Brimo dels Mossos, no? que la CUP doncs, també vol canviar-la, vol eliminar-la. Tindrem temes
que jo crec que seran, que no serà un, no seran plàcids, però és el que et deia, no hi havia més remei que arribar a un acord de mínims, el mínim comú denominador, i ja veurem, i per mi la legislatura es dividirà en dos, del 2021 al 2023, veure què passa amb la taula de diàleg, veure què passa amb aquesta moció de confiança, no?, que està prevista amb la CUP, a veure com han anat aquests dos anys. El 23, doncs, hi haurà municipals, també, no sé si hi haurà els generals, i del 23 al 25, jo crec que trem la dimensió desconeguda aquí. Mm-hmm. Doncs ja que parles del 2023, d'aquí dos anys, just al maig del 2023, hi haurà les properes eleccions municipals i ja acabem aquesta estona d'anàlisi política a nivell local, perquè, en fi, tenim des de fa setmanes aquestes converses a diferents bandes per la possible ampliació de l'equip de govern de l'alcalde Enric Omà. Hi ha un pacte clar, sembla, entre Esquerra i la CUP. En Comú Podem es veu sobre a que hi hagi aquesta ampliació. Junts per Tarragona o els tres regidors de Junts s'han quedat al marge. En fi, tot això, per cert, de manera paral·lela mentre s'estava negociant l'acord entre Esquerra i Junts a nivell de Catalunya. Però a nivell de Tarragona encara no tenim un panorama clar. Com el veus tu a dia d'avui? Bueno, doncs el que deies tu, no? Hi ha un acord programàtic ara mateix entre Esquerra i la CUP, que s'ha demostrat que Esquerra no va negociar com a govern, sinó que va negociar com a partit, perquè ara Esquerra l'ha de negociar amb Comuns, vull dir que no era com a govern. Jo crec que l'acord programàtic, doncs diguem que és la poesia del nou govern, Comuns ho veuen bé, l'altra cosa serà posar-se amb la prosa, posar-se amb les competències, posar-se amb les regidories, posar-se què cedeix cadascú i què porta cadascú, i penso que aquí pot haver-hi més problemes, perquè les prioritats de la CUP són molt semblants a les de Comuns. Tot i això, s'allargarà una mica més de l'esperat. Diu, crec que hi haurà pacte de 11, un pacte de 11 que, doncs, que seguirà necessitant la majoria, doncs, de Junts per ser 14, perquè un govern de 11 sí que és més que 9, però no deixa de ser el segon més petit de la història. Vull dir, passem del més petit de la història de Tarragona al segon més petit de la història. Crec que el segon tram de mandat, que ja comencen, doncs, l'horitzó de les municipals, doncs, pot ser més complicat. Sí que hem passat la Covid, vull dir que més complicat del que hi ha hagut fins ara, difícil, però que no serà un camí de roses, perquè seguiran necessitant majoria, no sé si mirant a un PSC, doncs, que pugui destensar la corda amb Esquerra o amb Junts, que ja veurem com reacciona després d'aquest fracàs de les negociacions. Per què creus que Junts s'ha acabat despenjant o quedant fora d'aquest acord possible 4? Bé, doncs l'acord programàtic amb la CUP és un acord programàtic amb la CUP que no s'havia, doncs, acabat de tancar segurament amb Junts. Hi ha aspectes, doncs, que Junts des del primer dia de mandat s'ha diferenciat molt, no?, dels governs d'esquerres, doncs, amb el tema de la planificació urbanística, amb la Budellera. L'acord programàtic, doncs, també preveu, doncs, la internalització de molts serveis que ara estan en mans d'empreses privades externalitzats, no?, com per exemple la Brossa. L'acord programàtic també preveu, doncs, intentar municipalitzar empreses mixtes com Ematsa. En fi, hi ha molts temes, doncs, que a Junts, òbviament, li costa, doncs, acordar, que és normal, perquè al final són partits diferents i cadascú mira un espectre de la societat diferent, no? Llavors, era un acord, la via àmplia era molt, molt complicada. Ara el que s'ha d'intentar per part de l'alcalde Enric Omà és que els tres regidors de Junts no passin a l'altre costat, tenint aquest equilibri inestable, però que al final és un equilibri. Mm-hmm. Veurem com evoluciona i veurem si aquesta ampliació del govern doncs es formalitza d'una manera més o menys immediata en les properes setmanes, perquè ja fa setmanes i mesos, fins i tot diria, que l'alcalde i Esquerra Republicana tenen ganes d'ampliar el govern per, com a mínim, això que dèiem, tenir més mans. En fi, que parlant dels acords o de la política municipal, acabem aquesta estona d'anàlisi que hem compartit amb l'Octavi Saumell i abans, en la primera part del programa, també amb el diputat d'Esquerra, Carles Castillo, en un dia en que políticament té una notícia clara i un escenari clar al Palau de la Generalitat, on aquest vespre prendrà possessió del càrrec com a 132è president de la Generalitat, el republicà Pere Aragonès. Avui la política protagonista del Tarragona 100%. Octavi Saumell, moltes gràcies i fins la propera. Molt bé, gràcies. Avui amb el company periodista del Diari de Tarragona i amb Carles Castillo, protagonistes d'aquest Tarragona 100% aquí a Ràdio Ciutat de Tarragona. Tarragona 100%.
Ricard Lahoz.